Benvingut a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes. Si et trobes aquí és perquè estàs cercant formació i alternatives als teus estudis obligatoris. Et presentem l'oferta formativa del municipi. Queda't i acompanya'ns en aquest petit viatge. Com veus, tenim diversos camins que pots triar. Tens opcions per què fer després de l'ESO, diferents alternatives als estudis obligatoris i les opcions que tens per finalitzar-la. Aquí et presentem l'oferta formativa que donen els instituts del municipi de Sant Pere de Ribes un cop realitzada l'ESO. A l'Institut Montgròs, que es troba al nucli urbà de Ribes, ofereix quatre modalitats de batxillerat. L'Institut Can Puig, del nucli urbà de Ribes, ofereix cicle formatiu, quatre modalitats de batxillerat i opcions per a alumnat amb necessitats educatives especials. L'Alexandre Galí, que es troba al nucli urbà de les Roquetes, ofereix cicles formatius superiors, cicles formatius mitjans i quatre modalitats de batxillerat. L'Escola Municipal de Persones Adultes és el camí de les segones oportunitats. La seva oferta formativa permet que tornis als estudis i millorar competències en altres àrees. El Servei Local de Català de Sant Pere de Ribes ofereix els seus cursos a la llengua catalana de manera presencial o telemàtica amb un enfocament metodològic orientat a l'adquisició de la competència comunicativa i treball per tasques. I si no has pogut acabar l'ESO i tens entre 16 i 20 anys? Tens l'oportunitat de reprendre els teus estudis realitzant una de les dues modalitats de PFI que tenim. A la modalitat d'auxiliar de vendes, oficina i atenció al client aprendràs tècniques i competències del sector que et prepararan per treballar en comerç, vendes, com a recepcionista, reposició de productes. I si tries la modalitat d'auxiliar d'hoteleria, cuina i serveis de restauració, també aprendràs tot el que necessites per treballar al sector, com auxiliar de cuina, auxiliar de cambrer, ajudant de barman. Sigui la modalitat que triïs, tindràs l'oportunitat de fer pràctiques en empreses reals. Per altra banda, també pots realitzar un certificat de professionalitat. La seva accessibilitat i metodologia permet a moltes persones tenir l'oportunitat de formar-se en una ocupació demandada obtenint un títol que et qualifica i et valida. El sociosanitari et capacitarà per treballar al sector de la sanitat, ja sigui en residències, centres de dia, centres d'atenció a persones amb dependència i domicilis particulars, o bé el d'operacions auxiliars de serveis administratius i generals. Podràs treballar al sector administratiu, ja sigui com a auxiliar administratiu, teleoperadors o auxiliar d'arxiu. Tens el graduat escolar en secundària o un títol superior i t'interessa l'àrea administrativa? Si tens més de 18 anys, pots cursar el CEFET. La seva metodologia basada en la simulació d'empreses et dona la formació necessària i real d'un lloc de feina demandada al mercat laboral. I si vols formar-te però no disposes de gaire temps? Des del Servei Local d'Ocupació t'oferim diferents formacions i petits cursos que pots realitzar per millorar el teu perfil laboral o per obrir-te les portes a noves oportunitats. Aquesta oferta formativa pot variar cada any, ja que tractem d'adaptar-nos a les necessitats de les persones demandants de feina i del teixit empresarial. Des del Departament d'Ocupació de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes et mostrem dues alternatives. Els projectes ocupacionals tenen l'oportunitat de donar-te suport a la recerca de feina oferint un conjunt d'accions per incorporar-vos al món laboral. El Programa de Projectes Innovadors i Experimentals és un projecte comarcal format per diferents ajuntaments i institucions del Garraf enfocat a l'hostaleria i la restauració. Tindràs accés a diferents formacions que milloraran o complementaran les teves competències en el sector, que podràs posar en acció a les pràctiques no laborals amb possibilitat d'inserció que s'ofereixen des del programa. El projecte Garraf Singulars és un programa comarcal que pretén aconseguir la inserció laboral i o acadèmica dels seus participants. Tinguis no finalitzats els teus estudis obligatoris, aquí tens opcions per reprendre'ls. També rebràs orientació individualitzada, formació professionalitzadora i pràctiques empreses. Després d'això, encara no saps què fer? Des del Servei Local d'Ocupació podem recollir la teva demanda. Recorda que has d'estar inscrit a la xarxa Xaloc. Pots demanar hora a l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania del teu municipi. És un procés molt senzill, on rebràs una sessió informativa dels nostres serveis i una entrevista ocupacional per detallar la teva situació i les teves necessitats.
Entre els nostres serveis d'orientació que et poden interessar es troba el projecte ocupacional Ubicat, amb l'objectiu de fer un acompanyament a l'inserció i donar suport per a l'inclusió social. Rebràs l'assessorament personalitzat d'un orientador que t'ajudarà a millorar la teva situació d'ocupabilitat. Si les teves necessitats i la teva situació fa que tinguis dificultats per accedir al mercat de treball, l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes disposa de diferents accions subvencionades de contractació. El Treball i Formació és un projecte que et dona l'oportunitat de retornar al món laboral amb contractes de duració de 6 o 12 mesos, on rebràs formació del propi lloc de treball i un suport i un acompanyament tècnic. L'Enfeina't és un projecte destinat a la contractació laboral de 12 mesos, on no es contempla formació, però sí un acompanyament durant el temps de contracte. Joves en Pràctiques és un programa lligat a la Garantia Juvenil, el qual permet que si ets jove en formació superior i vols adquirir actituds, competències i experiència, pots accedir a aquesta oportunitat entrant a treballar als ajuntaments. És perfecte per joves titulats que encara no han pogut iniciar la seva experiència laboral. Si vols treballar a empreses de la zona i tens més de 30 anys, el programa 30 Plus dona l'oportunitat d'entrar a una contractació subvencionada que afavoreix la creació de llocs de treball a empreses de la comarca del Garraf. A més, tenim el servei de prospecció, que ajuda a complementar totes les accions encaminades a l'ocupabilitat de les persones que busquen feina, oferint oportunitats i cobrint necessitats tant a empreses com a demandants de feina. Si t'has quedat amb algun dubte, qüestió o suggerència, o precises de més informació dels nostres serveis, pots fer una trucada o escriure en el nostre correu electrònic. Adéu-siau!